Si pròximament tens unes oposicions a Catalunya, segur que tens dubtes. Tu saps prou bé? Et trairan els nervis? L'empresa subcontractada per la Generalitat t'obligarà a fer l'examen sobre un cubell de brossa? Anticipa't a qualsevol imprevista amb l'Opositor Kit, perquè mai saps què et trobaràs i què faltarà en unes oposicions. Cadira ergonòmica, taula plegable articulada, impressora portàtil autònoma, fulls totalment rectangulars i tot tipus d'eines per escriure al teu abast. Fins i tot inclou un sistema infal·lible anticopiotes. Opositor Kit. Còmode, compacte, fàcil, estètic i molts altres adjectius que ja hauràs après mentre estudiaves les oposicions. Ups, has d'anar al lavabo? Això no ho hem pogut solucionar. Però no pateixis, una de les potes del tamboret és un pal de fregar. Opositor Kit. Només 999 euros. El primer pagament dels 12.